L'última vegada que vaig estar aquí vaig acabar cantant. Esperem que avui no toqui. Sí? És el que us comentava, si fixeu, som tres centres, quatre centres de formació professional d'uns catalans, uns bascos, uns asturians i uns gallegos. I si voleu veure més informació, doncs tenim la nostra pàgina web. Què és important d'aquest projecte? L'important d'aquest projecte és que és un projecte compartit. La formació professional sempre treballem en xarxa i tot el que creem ho compartim. Si sou químics, sabreu doncs, que és la nostra manera de ser. Per què Digital Twin Boxes? Per què li vam acabar posant aquest nom? Per què el nom d'una caixa? No? Què posem dins les caixes? Dins les caixes posem les coses més importants, sobretot quan anem d'un lloc a l'altre. Digital Twin Boxes és un projecte en el que hi ha un bessó digital d'una planta, una planta no productiva de Repsol. En aquesta planta no productiva hi anaven a entrenar els treballadors de Repsol, però nosaltres som un centre de formació professional de la família química. Tenim cicles de formació de grau mitjà, cicles de formació de grau superior, cursos d'especialització i també tenim formació ocupacional. Què ha passat? Que aquesta planta no s'hi podia accedir. Quan nosaltres vam decidir crear aquest projecte, vam decidir posar dins la caixa les competències, vam decidir posar dins la caixa la manera de treballar, però el que hem dit abans també, les emocions. I veureu que les emocions aquí són realment molt importants. Comencem per un primer escenari, i aquest primer escenari és un pianeri, que és un plànol de la planta que tots els estudiants s'han de saber. Per fer-lo, agafem la realitat virtual i li diem, això no, agafem un paper i els direm boca avall i els diem retalla, com profe, tu retalla. Quan retallen, l'han de girar, l'han de posar i l'han de tornar a muntar. Hem de construir aquests camins dins l'aprenentatge i el que fem mentre estàs fent un puzzle, gamificant, mentre estàs fent aquest puzzle, el que estàs fent és unir totes aquestes peces. Després els donem llapisos de colors i identificar els punts calents, els punts freds, els sensors. En funció de si és un grau mitjà o un grau superior, podem o donar-los el pianeri o fer fins i tot que el facin. Estem aproximadament una hora fent aquesta tasca i en aquesta hora no deixen de sorprendre's. Ens agrada molt gamificar i després el que fem és els deixem entrar a dins la planta amb cospaces amb un total de 22 imatges. I com que ens agrada gamificar, ens agrada molt la gamificació per sabotatge. I de vegades els fem anar a buscar coses que no hi són. Però clar, competeixen entre ells. I llavors van a veure qui arriba primer, perquè qui arriba primer té una cosa molt bona, i és que té 0,2 punts més a l'examen. Com us podeu arribar a imaginar, tots volen ser els primers. Espera a veure si arranca. No? Ara sí. Vinga. El que esteu veient aquí és la planta en 360. Tenim diverses maneres de veure la planta. Ho podem fer a través d'unes ulleres, unes cardboard senzilles, ho podem fer a través de la tablet o ho podem fer a través d'un ordinador. Tots aquells que treballeu a la indústria química, el primer que et diuen és això està molt net, les plantes químiques no estan tan netes. Però què passa? L'alumnat de 16 anys no pot accedir a una planta química perquè el requisit bàsic és tenir-ne 18. Sí? Per tant, per ells i elles sol ser la primera vegada que entren en contacte amb una planta. És molt diferent aquell que ja ha treballat del que no ha treballat. Per tant, aquest primer contacte, sabent que allò que nosaltres els ensenyem en realitat virtual existeix, és molt important. A partir d'aquí ja és quan ja agafem i ens posem les ulleres de realitat virtual i el que fem és un primer entrenament. Si em permeteu dir-vos-ho, els gamers, sí? En un segon ho tenen tot. Els no gamers del club Super 3, Super 4, Super 5, que d'alumnes d'aquests també en tenim, els de 30, 40, 50, al principi quan els hi passen els llocs de realitat virtual entren en crisi, els fas assentar, oi, això no me'n sortiré. El primer escenari que tenim és un escenari realment que el que fa és gamificant, jugant, està buscant unes coses molt concretes, unes preguntes que estan buscant, un sensor, un termòmetre, un manòmetre, però per molts és la primera vegada que es posen en realitat virtual. I això, de vegades, és una experiència que a la gent de la meva edat els hi costa una mica més. Què fem? Partim d'aquest puzzle, d'aquest PNID, on hem estat identificant totes les coses, després entrem en aquest entrenament situacional i tenim els escenaris. En tenim 14, de fet, que sembla poc, però realment són moltíssims. Treballem en condicions normals. Les condicions normals és que tu fas una operació de manteniment
amb un ordre concret i fas, fes això, fes allò i fas, sí? Condicions amb imprevistos són aquelles que ja no pots controlar. Alguna part de l'operació que tu estàs fent falla. I per tant has de començar a prendre decisions. Prendre decisions ràpides i bé a la indústria química salva vides i instal·lacions. I pot haver també una situació d'emergència. Com us podeu arribar a imaginar, jo a l'institut sí, no puc crear una situació d'emergència en un laboratori. Bé, sí que puc fer, però no duraré gaire com a profe d'aquell institut. Per tant, una de les coses que puc fer és, en realitat virtual, fer que els hi passin coses de manera que estiguin una mica més segurs. També treballem en condicions psicosocials. Què passa? A la indústria química tenim estrès, treballem per torns i, per tant, la psique, l'anar molt de pressa, l'anar molt a poc, l'estar cansat, fa que cometis errors. Els errors a la indústria química tenen un preu molt alt o pel treballador o per les instal·lacions. Recordo que nosaltres estem entrenant alumnes. Si només un dels meus alumnes, un sol dels alumnes, entrenant-se amb això, no li passa res, jo ja us dic ara que els dos anys que portem fent aquest projecte a mi ja em compensen. I l'altre és la gamificació per sabotatge, que ens encanta. Què és la gamificació per sabotatge? Doncs quan l'operador 4.0 està en realitat virtual i està allí pensant en su bueno, que no li va passar nada, tu damunt de la taula tens un desplegable d'aigua, olors, vibracions, soroll. I què passa? Que l'altre està en realitat virtual, super a gusto, ui, mira, voy a canviar el termòmetre. I ve l'altre per darrere i xof, li fot una xufada al platell. Què passa? Si no reacciona, no anem bé. A la indústria química, quan tu t'apropes amb una canonada calenta, doncs hi haurà un estupendo dels meus alumnes que agafarà un secador i te tirarà una ràfega d'aire calent a la cama. Si l'operador 4.0 segueix actuant tal qual, és Marie Curie, a tu a treballar ves en un altre lloc perquè la indústria química no ho podrem fer. La gamificació per sabotatge va al gusto del consumidor, el que vol dir que quan tu entres com a operador podràs triar si faràs una actuació en condicions normals o imprevistes i tal, però el sabotatge te'l fa la sala. Per tant, has de saber reaccionar. Què tenim? Que primer, nosaltres, com us podeu reimaginar, totes aquestes operacions de manteniment, que ja us vaig a dir que són bastant senzilles, vale? Aquestes operacions de manteniment les fem en real, les entrenem en real. Sí? I després les entrenem en realitat virtual fent-los i que els hi passin coses. L'any passat una de les coses que ens van dir aquí és i quins estudis demostren? I van dir, pues, vinga, ara començarem a fer estudis. I en quan que ja ho tenim quasi tot muntat, el que estem fent és una prova pilot en la que a uns alumnes primer els estem entrenant en realitat virtual i després els estem entrenant en real i als altres al revés. Me convideu l'any que ve a l'Augmenta-me i us explico els resultats. Llavors, la manera de treballar és la pròpia de la indústria. Els protocols que nosaltres seguim són protocols que hem pactat amb Repsol. Les coses que els hi poden passar són coses que hem pactat amb la indústria i després ja ens hem inventat unes quantes perquè, evidentment, doncs, la indústria ens diu això a la meva indústria no pot passar i tu dius ah-ah. Sí? Llavors, tots treballen sí o sí amb registres. Aquests registres, quan vingueu aquesta tarda al taller, perquè jo us espero que vingueu aquesta tarda al taller, estan en una tablet, ¿vale? I aquesta tablet és una tablet que hem simulat, una tablet per un ambient àtex no explosiu, i s'ha de seguir. Què vol dir? Que en el moment en què tu fas una operació has de dir, he fet això. A la indústria és molt important declarar què he fet, què no he fet i què no ha funcionat. Per tant, nosaltres, sí o sí, això t'ho molt bé, ho fem. Però si s'ha de dir molt ràpid, si veniu a la tarda ho podreu provar. Per tant, no sé, no? Jo crec que baixeu. Equips de protecció individual ens els hem de posar, sí? I el que tenim aquí? Tenim un operador, però des de fora tenim algú molt important, que és l'observador 4.0, que és el que fa la gamificació per sabotatge, se lo passa a teta, ja us ho dic ara, i el que està controlant que tots i cada un dels passos es facin correctament. Recordeu que jo us deia gamificació per sabotatge? De vegades sabotegem el que està en realitat virtual i de vegades sabotegem a l'operador i li donem unes instruccions que no són. A veure què fa. Perquè, claro, l'aprenentatge aquest ve del que han fet a classe. M'enteneu, no? I que, per tant, a l'hora de sabotejar, podem sabotejar de diverses maneres. Al final, qualsevol operador serà capaç de superar l'escenari si ha fet un 80% de l'operativitat bé. Però, això va de risc. Si ha fet una o dues operacions que suposen un risc mig,
no superarà el risc i, per tant, haurà de tornar a entrenar-se amb l'escenari. Un observador 4.0 té una plantilleta, de fet aquesta tarda serà observadors 4.0, i a través de tablets o a través de monitors és capaç de veure què està fent l'altre dintre de la realitat virtual i anar cedint i anar puntuant si ho està fent bé o no ho està fent bé. Per tant, si us fixeu, el que fem és fer un doble entrenament. Està observant i està oferint després oportunitats de millora al ordenador 4.0. Tenim també gravades les sessions, de manera que l'operador 4.0, quan nosaltres li diem alguna cosa, diem, veus, aquí t'has equivocat. A més, tenim una càmera en 360 que grava tot l'escenari per tindre i poder observar i veure com s'han comportat els observadors. I finalment, el que també tenim és la figura de l'instructor 4.0, que sento dir-vos que no és un profe, sinó que és un alumne o una alumna empoderada a la que li donem la capacitat de disposar de tot la informació, de tot l'escenari, de manera que és capaç de saber si estem sabotejant a l'operador 4.0 o a l'observador. I per tant, el que fem aquí és donar un aprenentatge entre iguals. Normalment, l'instructor 4.0 intentem que sigui algun alumne que ja ha treballat en indústria química i que, per tant, tingui molta més informació que no pas un alumne que sigui més novell. No us podeu arribar a imaginar, cada escenari té el seu dossier de treball amb totes les activitats formades. I això doncs, ho hem fet un equip bastant gran de docents, sempre utilitzant les metodologies actives. Si veniu aquesta tarda, us pot passar que entrem en condicions normals a canviar un termòmetre, les operacions són molt simples, pot ser que us toquin termòmetres llarg i un més curt, pot ser que hi hagi una taca a prop del lloc de treball i si tu veus una taca a terra, el que no has de fer és posar-te a canviar un termòmetre. El primer que has de fer és avisar que hi ha una taca. Sí, per tant, si no superes, el que et quedaràs és fora. Pot ser que et soni una alarma i te n'allis en el punt de reunió i tens 2 minuts per arribar al punt de reunió perquè si no, muerta, destrucció, miseria i hambre. Pot ser també que en el moment en què estàs fent l'operació et surti i et caigui un líquid per sobre. Evidentment, nosaltres hem de veure que l'alumne reacciona. Però també pot ser en condicions psicosocials que l'alumne estigui trinxat i que, per tant, el que li passa és que tingui un excés de sobrecàrrega i el mando de la mà esquerra deixi de funcionar-li. A veure com reacciona, té una contractura. O pot ser que tingui molta calor. I com que fa molta calor perquè la indústria química de Tarragona a 40-50 graus, te'ls casques segur, cada segon, sí? Veure un segon i després durant 5 segons i veure i haurà de seguir fent l'operació igualment. Per tant, això és un escenari. Però nosaltres n'hem fet 14, sí? I en aquests 14 tenim diverses eines per avaluar, cada una diferent. Si m'he de quedar jo en els experts de l'Associació d'Empreses Químiques de Tarragona provant el projecte Dient el Vull per les meves empreses, o els 12 centres de formació professional de Catalunya provant i dient Vull pels nous centres d'FP, jo me quedo amb les imatges dels alumnes vivint i recordant un divendres a la tarda, abans de marxar de vacances, i els dius, xatos, portem 3 hores aquí, és que hauríem de marxar. No, profe, quedem-nos una estona més perquè això realment val la pena. Per tant, si vosaltres voleu, ens podeu seguir, podeu vindre al compte de Rius com vulgueu, nosaltres sempre tenim les portes obertes i doncs, bueno, vam tindre la sort de ser premi a la millor experiència innovadora en educació superior junt a la universitat al CIM. Si teniu alguna pregunta, endavant.